Acabem d'arribar a Andorra, a Canillo, i aquest és el nostre hotel. I estem rodejats de muntanya, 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 muntanya. Imma, muntanya, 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 Imma. El que tens, saps el que saps, i amb tot no n'hi ha prou. Sempre en vols més. 5 de la tarda, com que hem vingut a Andorra tard i ha de ploure i tronar aquesta setmana, hem vingut a la Hípica a fer, si fem una excursió en cavall. L'inesperat, això tothom ho sap. Intentem fer-me més vell per aprendre, perquè riuré que estimaré per sempre. Veus el que veus, però creus el que creus i fas el que cal. Hem acabat de muntar a cavall, una hora. No l'hem mirat, però en teoria una hora. Sí, bueno, la ruta de una hora. Els tios que hagin sortit d'un ictus, feina dura. I les ties que hagin sortit d'un ictus? I ties, també. L'ictus està amb les potes obertes. He chocado en caballo. Temps, però sempre en vols més. Ara estem a Pals, a Ordino, i anem a explorar una miqueta el poble. Perquè riuré que estimaré per sempre. Hem seguit pujant muntanya des de Pal i ens trobem al Pal Bike Station. Anem a esquiar. Sí. Bueno, o el que pugui fer sistema sentat de cadires l'estiu de la neu. Per molt que esperem, no puja. Hem baixat de Pal, i ara estem a Andorra, a Escaldes en Gordany. La Imma m'ha preguntat abans quin era el menjar típic d'Andorra, i com que no li he sabut contestar, anem al Tagliatella. Hola, benvinguts al segon dia d'Andorra. La Imma està guapa. Al Parc Natural com a Pedrosa. Portem ja caminant potser ni 20 minuts d'excursió i ja hem pujat tot això. Veieu? La comarca. Ets com sorra entre les meves mans. Espera't un instant abans de passar. Dóna'm un segon abans d'escapar. Portem 2 hores pujant amb descansos i ara estem al pla, quasi al pla de l'Estany,
Forcat i Montmantell. Refugi del Pla de l'Estany. Altitud 2.050 metres. Cap on vas? Dóna'm hores que el dia se'n va. Dóna'm un instant. Abans d'acabar, Ens acomiadem del Pla de l'Estany. espera't un moment. Aiu!